Jo l'únic que sé és que els meus pares sempre comentaven, perquè quan passem per allà en cotxe, el fill d'un dels alcaldes de Llinars era jardiner i aleshores deixava Llinars molt maco, o sigui, a nivell d'arbres i plantes ho deixava tot molt maco. No? Suposo que algú havien de tenir, no? Molt bon dia. Avui al tanto perquè estrenem nova secció al canal i a més avui és picantona, Hi haurà salseo perquè estrenem la secció derbi. I direu, derbi de què? Futbol, pericos, culers... No, que potser sí. De moment aquest capítol no. Anem a fer derbi de municipis amb rivalitats o municipis veïns que tinguin una miqueta de pique o de cultura entre cada poble. On estem avui? Doncs el primer capítol serà Llinars contra Cardedeu. Bueno, a veure, és que són dos pobles del Vallès Oriental, Baix Montseny, depèn de com ho vulgueu dir, perquè Llinars sí que forma part del Baix Montseny, Cardedeu, depèn de com ho vegis, a vegades surt que forma part del Baix Montseny, a vegades no. A més, són dos municipis que estan ultra a prop, tant a 3,5 quilòmetres més o menys de distància caminant, i són dos pobles que em van encantar en el seu moment. Ara ja fa temps, de fet crec que a Llinars vaig venir fa un any i pico amb el Nico, i Cardedeu vaig venir quan vaig anar també a visitar Cànoves i Samalús, quan feia els portals 256 i això que feia jo abans. O sigui, estem parlant de farà més de 2 anys. Com va començar tot? Doncs, a veure, se'ns va passar pel cap, després de la barbacoa que vau veure fa 2 vlogs, el del Primavera Sound, doncs un amic que es diu el Billo, doncs que la seva nòvia és d'aquí, és de Cardedeu, perdona, que estem a Llinars ara mateix. I doncs vam pensar la idea de fer alguns vídeos doncs, que fossin, a part de visitar nous municipis, doncs aprofitar tots aquests municipis al voltant de Barcelona que ja havia visitat i doncs que no tenia contingut per fer-lo com a les rutes que faig doncs d'això. Doncs el municipi número 340, doncs no vindria aquí perquè ja vaig estar fa molt de temps. I llavors vam pensar en fer aquesta secció. Així parlàvem de diferents rivalitats, com podria ser la de Llinars a Cardedeu, o per exemple Sabadell Terrassa, Vilanova Sitges i altres exemples doncs, que ja veureu al canal. Abans de tot, com arribi això a la gent de Llinars i Cardedeu, doncs vull dir que jo m'encanta tots els pobles de Catalunya, vull dir, no tinc problema cap ni un. Això es fa una miqueta doncs, per fer diversió, una miqueta de piques i també per generar una miqueta aquest sentiment de pertinença o alimentar-lo en casos com aquests que sí que n'hi ha, però bueno, crec que és una cosa maca i res més. Que m'estic ja enrotllant molt, comencem amb el vídeo. Perdoneu, que em falta una cosa ultra important, perquè avui no estic sol, estic amb don Guillem Marc. Hola, com estem? Ja sabeu, un mític del canal ja, i a més sempre que ve ell funcionen els vídeos, o sigui que importantíssim que vingui avui. Llinars del Vallès, 10.900 habitants, amb una superfície de 27,6 quilòmetres quadrats. És a dir, 397 habitants per quilòmetre quadrat. Cardedeu, en canvi, canvien bastant les dades, perquè en comptes de 10.000 habitants aquí hi ha 19.000, però la superfície és de 12,1 quilòmetres quadrats, és a dir, bastant més petit que Llinars. I això ens dona un total de 1.500 habitants per quilòmetre quadrat, moltíssims més que els que tenim a l'altre poble. Bueno, ja hem estat gravant tota aquesta part introductòria i tot això aquí a la plaça de Vila de Llinars. I aquí tenim element important, que aquí qualsevol element així cultural ens servirà, perquè tenim els Xics de Granollers, el seu primer 4 de 8 a l'11 de setembre de 1997. 11 de setembre, bé, bueno, molt bé això. I aquí darrere tenim l'Ajuntament. Això ho veureu al final del vídeo, que farem comparació d'ajuntaments. Comencem amb els punts històrics de Llinars del Vallès. Tinc 3 punts, vale? Primer punt, tot l'entorn de Llinars del Vallès es té constància que està habitat des de l'època de la prehistòria. Fins i tot, a dia d'avui, podem trobar restes arquitectòniques, com el dolmen de Pedrarca, de l'època del 2200 abans de Crist o 1800 abans de Crist. Hi ha un rang de 400 anys que he vist a internet, però bueno, per aquella època. Durant l'època romana, la ciutat de Llinars es deia Praetorio i es té constància que el nom de Llinars apareix l'any 919. El 16 de desembre de 1808, durant la Guerra del Francès, aquí va succeir la batalla de Llinars. I això ho llegeixo perquè aquí hi ha noms llarguíssims, on el general Joan Miquel de Vives i Feliu va intentar aturar l'exèrcit, espera un moment, perquè aquest nom és l'exèrcit de Laurent Gouvion Saint-Cyr. Vale? Deixaré aquí el nom perquè ja ho sento, però he intentat fer l'accent més francès possible. A nivell històric, 3 punts que us vull explicar. Cardedeu surt mencionada per primer cop l'any 941 en orígens medievals i mencionada amb el nom de Carotítulo. L'any 1599 es va segregar de Vilamajor. L'únic que van seguir junts durant uns anys més doncs, per diferents qüestions del moment. Després de les guerres carlines, Cardedeu va tenir bastanta importància amb les cases d'estiueig, amb les primeres cases datades del 1880. Bueno, nois, tenim un problema. Estem al monument històric d'aquí de Llinars, estem al Castell Nou i, bueno, doncs està així, nois.
completament en obres. En plan, mireu-lo. És que és molt... O sigui, us deixaré fotos i tot, clar, però bueno, la gràcia és que aquí hi ha una esplanada, que aquí vaig pujar jo, i ara està tot tampat, en plan, no puc pujar ni res, i aquí tenim tot el castell, i el parc, que us he ensenyat alguns planitos i tot, però que és molt guapo. De fet, ara us he ensenyat també l'altra banda, que està tot ple d'ambientillo, amb nens i coses, que hi ha molta vida així de poble aquí. I res, doncs... tampoc us puc gravar gran cosa, és que foto carrer aquí, un castell per a tu, molt maco, però sembla la catedral de Barcelona. No, us deixo alguna foto, en plan, quan us foten també anuncis horrorosos a sobre, però res, clar, complicat ara mateix, doncs per la gent que mai l'ha vist, doncs valorar això i intentar igualar-lo amb el que veureu a Cardedeu. Però per mi aquest lloc em serà guapíssim, l'únic que ara mateix no es veu, o sigui, és per lo que recordo jo quan vaig venir, i que trobo molt bé doncs, que estiguin renovant-ho, que entenc que llavors, quan acabin aquestes obres, la zona estarà encara més guapa, però bueno, us hauré de deixar imatges antigues. Crec que ho farem del final. Quan anem a Cardedeu, valoro quina m'agrada més que l'altra, vale? A veure, aquí a Cardedeu el que em passa és que un monument en concret no he sapigut trobar quin era el més important. A part de l'esglésies, que les esglésies doncs, les deixem de banda perquè tots els pobles tenen l'església com a monument important. Aquí, a Cardedeu, m'he quedat amb diferents, és a dir, les cases modernistes, com podem tenir aquí de darrere, o tot el poble que està a rebentar de cases modernistes. Llavors, és complicat de debatre què és millor, si el Castellnou de Llinars o les cases modernistes de Cardedeu, primer perquè són moltes contra un, i després que una cosa és més un castell, algun com molt més gran i com important, i ara són casetes d'estiu, que són molt mones. Llavors, potser em sembla més reconeixible el Castellnou de Llinars, però clar, les cases aquestes són molt maques. Jo ho deixaria amb un empat. No em sembla just jutjar un castell a un parc gegant que hi ha allà al voltant, que a més avui l'he trobat en obres, però bueno, amb aquestes casetes, doncs que em sembla una cosa totalment diferent. No me la puc jugar, no sé. Digueu vosaltres als comentaris. Entorn natural. A veure, aquí és complicat que Llinars no guanyi. Llinars té un terme municipal molt més gran que el de Cardedeu i té la zona del bosc de Can Bordoi i tota la zona que tira ja més cap al Montnegre, i també té parcs, doncs com el que esteu veient aquí darrere meu, que està tot ple de xavals aquí, bueno, banyant-se amb les fonts i jugant. Llavors, complicat, perquè aquí és que Llinars té muntanya, té molta zona d'excursions i zona verda. Llavors, bueno, anem a veure què ens aporta Cardedeu, però crec que aquí el punt és bastant clar. Bé, doncs aquí teniu el Parc dels Pinatons, que és el més memorable que he trobat a nivell natural que hi ha a Cardedeu, que a part d'això està la riera de Vallforners o Cànoves. M'ha sortit que es diuen de les dues maneres, que és la riera que baixa de Cànoves, clar, al poble, i passa per Cardedeu, que està aquí al costat. Bueno, és un parc més gran, aquí tenim, bueno, el nen de la família, i el parc és que és molt gran, o sigui, ara faré més planos per allà, perquè ja passa la riera, però està bastant bé, està bastant bé. No sé si es pot comparar amb un lloc on és muntanya i per fer excursions, però és una zona verda maca. A veure, Cardedeu té una activitat cultural bastant bèstia. O sigui, jo pel que m'he informat, doncs Cardedeu és coneguda pel Centre Cultural de Cardedeu i el TAC, que és el Teatre Auditori de Cardedeu. Però una de les dades més rellevants que he trobat, i que em sembla, doncs, jo potser la més especial, la que més li dono importància, és que Cardedeu va ser una de les primeres en tenir televisió local, la Cardedeu Televisió. Crec que és una cosa més diferent que no trobarem en tants pobles i crec que era molt rellevant i un punt molt a favor. Doncs, com a tots els pobles, bueno, està la Festa Major de Cardedeu, que es fa a l'agost, i aquí fan de tot, doncs, gegants, correfoc, festes, bueno, lo habitual. A part de la Festa Major, doncs, que m'han parlat molt bé d'ella, fins i tot a Llinars, però bueno, també tenim la Fira de Sant Isidre, que és una de les fires agrícoles més importants de tot el Vallès Oriental. I per últim, aquí sí que he trobat personatges que jo coneixia i m'han semblat, doncs, suficient famosos com per mencionar. Sergi Altimira, jugador del Betis, migcampista, i Juliana Canet, ja coneixeu, doncs, la influencer catalana. Bé, a nivell cultural, Llinars del Vallès doncs, té la Festa Major de la Mare de Déu del Roser, que es fa al setembre, i així la més única o especial que hi ha aquí és la Fira dels Torrons, que es veu que aquí són coneguts els torrons i per la seva fira, que fa molts anys que es fa, i és un aliment que jo no hauria dit que fos famós aquí per la zona del Baix Montseny. Doncs res, només parlar, doncs, què creus que és el millor que teniu aquí a Llinars del Vallès? No, el millor hi ha infraestructures que estan molt ben fetes, mancança d'algunes coses, però el millor, diria, el bàsquet, pavelló, no? Sí, a nivell esportiu. Sí, a nivell esportiu, pavelló. I les festes, l'agenda cultural que té, que també està molt bé, el teatre. I després, quina relació teniu amb Cardedeu i la gent d'allà? Gairebé, no, ells allà, nosaltres acá. No sé, no, jo sempre havia escoltat, de jove havia escoltat que els de Cardedeu eren una mica més de llonses, no? Però no. No, però bona relació. Sí, doncs de veïnat. Sí, sí. De veïnat. I després, què creus que tenen a Cardedeu que no teniu aquí a Llinars? Doncs no sabria dir-te. Poder les festes majors són millors, diria jo. O el Pla de la Calma. Què Pla de la Calma? Si allà no està, nena. Els restaurants poder també. Però bueno, si fa no fa... L'autobús que va per tot el poble. Ah, sí, aquí no tenim d'autobusos. O sigui, allà tenen autobús per tot el poble i aquí Sí, no. per pujar els pinetons i tot això, sobretot per la gent gran.
I Home, només aquí també tenim un institut aquí. Allà que n'hi ha dos? Tres. Ah, mira. Si 3 instituts, aquí n'hi ha un. Sí. Però bueno, jo, què vols que et digui? A mi tenim jo he viscut a Cardedeu, Sí. el primer que vaig arribar aquí vaig Una arribar a Cardedeu, guarderia. i sempre escoltava malament de Llinars. Jo no coneixia Llinars i això que està al costat Sí. de la gent de Llinars. Hi havia molta gent dolenta, no? Però bueno, com a tot arreu. És més tranquil, Cardedeu. Potser sigui... A Cardedeu som borregos. Però bueno, a part d'això, és més tranquil. Poder aquí hi ha més movida, més vida poder. Però a mi m'agraden tots dos, eh? Era un poble, jo ho conec de fa molts anys, era un poble que era un dormitori de les cercanies, d'aquí allà, l'únic que tenia l'estació, tot l'altre era un poble un dormitori, i ara és un poble que tens guapo, el castell arreglat, les fonts, ha canviat, des que el martista d'alcalde ha canviat que no vegis. Sí, sí. I quina opinió teniu per la gent de Cardedeu i el poble de Cardedeu? Bé, jo sempre m'havia agradat molt Cardedeu, sí. Però ara, bueno, també, sí, no, Cardedeu està molt bé. O sigui, teniu molta relació més, suposo que de Sí, moure's d'un poble a l'altre. conec gent, jo soc de Sant Pere Vilamajor. Sí? Però en veritat, conec gent de Cardedeu, de Llinars i de tot arreu, però molt bé. I què creus que tenen a Cardedeu que no tenen aquí a Llinars? No ho sé què dir-te, jo potser diria la Rambla. La Rambla, eh? Sí, a la Rambla hi ha molta videta d'això, i a Cardedeu, quan vas a Cardedeu, és allò de l'església, el raconet aquell, aquí i allà, però no hi ha massa puesto per d'això. Teniu una molt bona pizzeria, la de Torre Roja, això sí. Aquí Molt bé. també tenim la nit, però vaja, m'agrada més la Torre Roja. Molt bé, molt bé. Bueno, moltes coses, sobretot la natura, que estem envoltats de vegetació fantàstica, de muntanyes, de bona gent, de bon menjar, de bons restaurants, de gent encara de tota la vida, tot i que ha vingut molta gent de fora, però bueno, ja està bé, és normal. I després, doncs, quina relació teniu amb Cardedeu, que és el vostre municipi veí? Jo sempre he tingut bona relació amb Cardedeu. Abans hi havia com una miqueta de com gelosies, no? I Cardedeu sempre havia sigut un poble més maco, més a tots els nivells, més culturalment més interessant. Ara, bueno, està bastant a la part. El que passa és que sí que culturalment, per mi, que tinc l'Espai Ruscallera Art, aquí a Llinars del Vallès, penso que segueix sent un poble on en general la gent està més interessada per la cultura que a Llinars. I llavors, i finalment, aquí a Llinars, què creus que falta o que hauria de millorar? Bueno, que ha millorat molt, amb tots aquests últims anys, posa-li últims 16-17 anys cap aquí, ha millorat moltíssim. És un poble preciós, perquè jo venia de petita, i perquè la meva iaia era d'aquí, i era un poble lletxot. Feia un fred, a més, que pelava. Què creieu que és el millor que teniu aquí a Cardedeu? No sé, l'ambient que hi ha al poble, també les festes... Sempre hi ha coses, no sé, organitzen festes per la cara. Jo crec que encara que sigui petit és com que hi ha de tot a Cardedeu, en plan, si vols una escola de música hi ha instis, escoles, i és com que hi ha molt de tot per totes les edats. Llavors jo crec que és un poble que s'hi està molt bé. Amb Llinars del Vallès, quina relació teniu amb la gent i amb el poble, les dues? Bueno, jo crec que diu molt que hi hagi tanta gent de Llinars que vingui a estudiar i a fer vida a Cardedeu. Jo crec que això diu molt. És que amb Llinars gaire relació, no sé. No, jo no. Si no teniu gaire relació, tampoc. No, és un ambient molt diferent. sí. Aquí és més gent Aquí de poble, catalana, tal, i allà és més... No sé. O sigui, va més gent de Llinars cap aquí que al revés. Sí, luego nos Amb critican. diferència. De fet, les festes majors es veu molt la diferència. Són una puta merda, les de Llinars. Sí, allà es fa més... O sigui... Bueno, hem anat a Llinars ja i ens han dit que aquí són millors les festes majors. Sí. Ells mateixos ens han dit. Per algú serà, per algú. Allà és més parquineo i més marronero tot. Ens han dit que a nivell esportiu potser és millor allà. No sé si és veritat. A veure, Oh, Dios, cómo los odio, Només hi ha És futbol derbi, hi ha Sí. molt pique. I fent un intent objectiu, doncs què creieu que a Llinars hi ha millor que aquí a Cardedeu? Que el nom és més curt i potser és més fàcil de recordar-lo. És això, eh? Jo l'únic que sé és que els meus pares sempre comentaven, perquè quan passem per allà en cotxe, és que el fill d'un dels alcaldes de Llinars era jardiner i aleshores deixava Llinars molt maco, o sigui, a nivell d'arbres i plantes, ho deixava tot molt maco i
No, suposo que algú havien de tenir, no? Clar, ens han dit això, que a nivell verd, natura, potser tenen més, perquè tenen bosc i... Bueno. Sí, però per exemple, no, centre eso es de mentira, eso es mentira. centre A de Llinars poble, no hi ha. a Llinars no hi ha. No. O sigui, aquí tens l'església, l'Ajuntament, tot com a Que centre. no, que Cardedeu és A millor en Llinars tot, no ja hi ha. està. I que a sobre a Llinars no hi ha parcs, no hi ha uns piratons, no hi ha... No hi ha. Hi ha un parc al Però cada... perquè també és un espai A part, hi ha un reduït. mirador i tu vas al mirador i no es veu ni el parc del davant. És que és lamentable. Ah, no, la font d'aigua. La font d'aigua, amb això sí que ens ho guanyen. Mira, que allà hi ha una font. L'únic que ens guanyen és la font d'aigua aquella perquè està xula, però... No sé quina... Ah, vale. Sí, que es banyen No, els nens. però hi ha una al Carrefour. No, però és una puta merda, tu has vist? En plan, té mateix... No, que Cardedeu és Sí, Cardedeu és millor. Ja està, no? Sí. 100%. Correcte. Cardedeu, millor poble del Vallès. Bueno, arribem a moment estacions de tren. És un dels primers punts del bonus. Ja sabeu que jo sempre em fixo en estacions de tren, ajuntament, església, tot això, bueno, el que he explicat al principi del vídeo. I ara estem on hem començat en realitat la ruta, però bueno, estem a l'estació de Llinars del Vallès. Està millor de que quan vaig venir jo, però bueno, aquí la teniu. Com veieu, o sigui, ara mateix estan obres. De fet, nosaltres hem sortit per aquí quan hem arribat, però l'estació està nova completament ara mateix. Perquè jo quan vaig venir, això, és que no, bueno, era un barracó que hi havia aquí, entraves per un barracó, era un puto caos, que flipes. Però bueno, escolta, no està malament, no està malament. Colors molt sobris, és veritat, vale? Gris, negre, però tota aquesta part així metàl·lica és original. Vull dir que jo si veig la foto sé que és l'estació de Llinars, que hi ha moltes estacions que són exactament iguals, però no està malament. Anem a veure què tal la de Cardedeu i si és millor. A veure, a nivell estacions, complicat, perquè clar, l'estació de Llinars és ultranova i aquesta és la típica caseta d'estacions que hi ha unes quantes iguals. Llavors, l'altra potser és menys històrica, però per carismàtica potser em quedo amb la de Llinars, però bueno, tampoc és que m'apassioni ninguna de les dues, en aquest cas. Un dels punts importantíssims dels bonus, com faig a cada vídeo, què tenim aquí, Guillem? La font. Anem a provar l'aigua de Llinars. Temperatura fresqueta. No està congelada, però està fresqueta. A veure, Guillem, està bé, si tens set te la pots beure perfectament, no em sembla una aigua excel·lent, segur. Jo li posaria 7,19, crec que 7,19, està bé, simplement, ja està. Està molt bé, però no arriba a ser una aigua que diguis que la recordaré tota la meva vida. Font de Cardedeu, a veure què tal l'aigua, està bullint això, no sé si estarà l'aigua, va refrescant perquè ara mateix crec que no em millora més, està normal. Crec que guanya Llinars. Aquesta aigua és de 6 amb 12, un punt menys, jo diria. Doncs aquí ja la teniu, l'església de Llinars. A veure, a mi no m'agrada el tema aquest que rebossin les esglésies d'aquesta manera així com planeta, que no sigui de pedra a l'aire lliure, però té ja una pintureta, no?, amb el cercle, que això és bastant original, el campanar és petitó, bueno, no està malament. I aquí darrere teniu l'església de Santa Maria de Cardedeu, que sembla bastant més maca, almenys sembla més el que us he dit, amb la pedra, més fosca. Està guai, aquesta és maca l'església aquesta. Estem a un altre dels punts importants, com no, el camp de futbol. A veure, tenim una cosa bona i dolenta a la vegada aquí. M'haureu d'explicar la gent de Llinars, però bueno, tenim aquí el nom del camp, que almenys té nom, Joan Misser Coll. Tenim aquí l'escut de Catalunya, l'escut del club, però al tanto. A veure, algú em pot explicar per què està en castellano? Entenc que és rotllo històric o de l'època i està ficat aquí des d'aquella època, però bueno, no sé. Almenys, no, està tot ordenadet, molt bé. I aquí al camp de futbol, Guillem, com ho veiem? Bueno, molt maco. Està bé. Tenim aquí... Millor que Montilivi. Tenim aquí sostre, gespa, vale? com qualsevol camp. Bueno, entenc que hi ha una... Sí, hi ha una grada allà. Allà hi ha una grada. No està malament, no està malament. Tenim aquí el bar. Ah, aquí sí que està en català. Club Esportiu Llinars. Mira, un camp de futbol, com t'esperes, no? De poble. Molt bé, a veure què tal el camp de futbol de Cardedeu. Bueno, ja estem al camp de futbol de Cardedeu i al tanto que aquí tenim lema i tot, l'escut al pit i el català al joc. Bastant bé, una mica copiat del Barça, perquè de fet l'escut sembla un huevo. Però bueno, bon lema, i al camp de futbol tampoc veurem gaire cosa, perquè està aquí però està tapat. Aquí el teniu, que no sé si veieu allà, aquí teniu, cap allà, que teniu una grada molt més gran, sembla, i al camp doncs, no veig gaire cosa, però es veu bastant més gran. Hi ha bastant més ofici, Està a l'entrada del poble, ara que hem arribat just a Cardedeu, però bé. Tu quin diries que t'agrada més de camp, Guillem? Si no fos perquè estan copiant el Barça, o sigui, és molt maco, amb correllengua... És veritat, correllengua, que ho posa aquí. A veure, potser, aquest és més gran, és més seriós. Sí, potser aquest, l'únic que... No sé si deu estar una lliga més alta, potser. L'escut aquest de Catalunya amb... Sí, aquí tenim... Bé, suposo que aquest. Però bueno, els dos estan bé. L'altre és més petit, però no em desagrada ningú dels dos. Comparació d'ajuntaments. Anem a veure l'Ajuntament de Llinars, que el tinc aquí davant. A veure, punts que s'han de tenir en compte. Com ha dit el Guillem, aquí tenim, mira, us m'aprovo més, l'escut de Llinars, que el veieu aquí dalt, que a més té un relleu, és una escultura, més o menys, la corona... Bé, està molt bé això. Que tingui, no sigui un pegote enganxat a la porta, això està bé. Tenim plaça, que és la plaça de Vila que us he ensenyat abans, o sigui, també és un altre punt important. I aquí tenim també la bandera
municipal i la senyera. O sigui, les dues essencials les tenim penjades. Falta alguna bandera aquí o què? Per mi no. Bé, l'edifici, doncs no, la veritat és que tampoc és un bloc blanc. I aquí trobem l'Ajuntament de Cardedeu. Home, és millor. Ho sento per als de Llinars, però aquest ajuntament sembla més històric, les banderes... Bueno, això no sé si és la bandera de Cardedeu o és una estelada adaptada a Cardedeu, la senyera, i aquí sí que està l'altra bandera que faltava. En contra de l'espanyola tenen aquí l'estelada, una altra casa modernista. Bueno, les cases modernistes són un cachondeo aquí, És una barbaritat la de cases que n'hi ha. Nois i noies, hem arribat al final del primer capítol de Derbi. Llinars contra Cardedeu. Crec que ha sigut un bon capítol. Primer, perquè van ser dos pobles que ja em van agradar moltíssim el primer cop que vaig venir, torno a dir-ho, m'han agradat els dos. Són bastant diferents, diria, però és que sincerament, no hi ha ningú dels dos que no m'agradi. Mira que jo soc bastant estricte, L'únic que a vegades, si no m'agrada, doncs ho deixo una miqueta sutil. Potser en algun capítol de fa poc ho he dit, però crec que ha estat bé. És el primer cop, a més, que entrevistem a gent, doncs perquè ja sabeu que a mi això em costa una miqueta. Opinions, què opines tu dels dos pobles que hem vist? Sí, una cosa a destacar dels dos pobles és que són dos molt bons pobles per viure-hi. Que això a vegades no ens hi fixem tant, perquè dius, ai, maco, ai, tal. Però són molt bons dos pobles per viure perquè tenen molts equipaments per fer esport, per fer vida, escoles, tal. Sí, jo penso el mateix. O sigui, ja m'ho va semblar quan vaig venir, ho vaig dir amb Llinars, que Cardedeu ja fa bastant temps que no venia, però que em sembla un lloc on podria venir a viure, perquè de Polònia ens fotran fora, perquè valdran ja 2 milions d'euros als putos pisos, i a part d'això, no sé jo quin dels dos m'agrada més. Abans de venir aquesta segona vegada, jo era team Llinars, però perquè sí, perquè et posiciones amb un o l'altre. Jo vaig anar a un altre vídeo, que el Bru em va dir que era Cardedeu i jo de Llinars, però perquè Cardedeu ja feia molt de temps que no venia. Però em sembla un poble de puta mare. Sí, molt maco, molt maco. I supermaco. Em sembla més maco a nivell... És això. Jo crec que a nivell urbà, a nivell de poble, em sembla més bonic Cardedeu que Llinars. Jo crec que això és bastant objectiu. Però potser Llinars té això, la part d'aquella muntanya, que avui no l'hem vist, és molt més gran que la que tenen aquí a Cardedeu. Llavors és molt complicat debatre quin és. Jo crec que com a poble em quedaria amb Cardedeu. Però bueno, crec que més que la meva opinió, importa més la vostra. I llavors, per això tenim els comentaris. La gent que sigueu, o dels dos pobles, si heu arribat a aquest vídeo, o la gent que heu vist el vídeo, opineu als comentaris quin us ha agradat més dels dos, si els heu visitat, quina opinió en teníeu. I res més, fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat aquest primer capítol i ens veiem la setmana que ve. Vinga, adeu!